I és que, al remat, no tots els fantasmes són iguals. Aquella nit d'ànimes es pugui en la porta de fusta del campanar el missatge següent. Deixa que els teus somnis siguin més grans que les teus esports. Per a totes aquelles persones que s'acostaven a vegades buscant el fantasma de la llegenda de Gostelvània. Molt bona vesprada. Acabem d'escoltar i el que acabem de veure eh, són imatges d'un extracte del videobook d'aquest llibre que tinc a les mans, Spooky i la nit d'ànimes. Anem a escoltar-lo i a veure-lo sencer, però abans eh, anem a presentar perquè s'acompanya l'autor d'aquesta fantàstica obra Spooky i la nit d'ànimes. Ell és el coneixeran perquè ja han parlat una altra vegada amb ell, per un llibre anterior que també recordarem. David Salvador, molt bona vesprada. Doncs pues molt bona vesprada, és un plaer enorme estar aquí. Moltes gràcies per l'oportunitat i per la teua professionalitat i un, un plaer estar en Telesafor. Bé, bueno, en el moment van saber que ja tenies al, al, al mercat, perquè està recent, no? El 13 d'octubre vaig ir... Ser... Vai el 13 d'octubre, d'acord. Va ser el 13 per al per a tema de Halloween, per a la festivitat ah, de Halloween, encara que és un llibre que podria estar ambientat en qualsevol època de l'any. Així és. Eh, Editorial Sargantana. Eh, segona obra teua, després recordar recordarem ser el gran viatge de, de Numeratron em, en, edició en València també, que el tenim així. Okay. Varem parlar quan encara l'edició en València no estava al mercat, però ja, ja el tenim. Eh, satisfet de com està anant aquests primers passos no? en el mercat literari de Spooky i la nit de Halloween? Pues estic molt satisfet. En un primer moment jo sempre dic, Dani, que el major, el major èxit que jo he tingut del, del meu llibre és haver-lo publicat en l'editorial Sargantana, perquè són un grup molt gran eh, professional i que estan fent un treball enorme. Vaig estar molt, molts dies en la Fira de València del Llibre firmant, ja perquè també era a octubre, i a part d'aquest per a mi el millor èxit que ha tingut el meu llibre, he crescut molt com a autor i jo crec que Spooky ha vingut a consolidar-se com un llibre de referència per a la festivitat de Halloween, encara que la història se podria ambientar en qualsevol època de l'any. Així és, podem disfrutar en qualsevol moment de, de l'any, com dius tu, eh, però probablement són moltes les llegendes de fantasmes que hauràs escoltat, però no totes són iguals. Com sorgís aquesta idea, el personatge de, de Spooky, Després parlarem de la imatge, perquè la il·lustració és fonamental, Pero cómo surgió esta esta idea, David? Pues esta idea surgió eh, después de mi primer libre, que va a ser un libre que va a ir en una época moldura, pero a todos nosotros, y para el planeta, ser de la época de pandemia. Más tarde la versión valenciana. Pero yo eh, soy una persona que admire mucho la festividad de Halloween desde el punto de vista cultural y artístico. Y es una festividad que siempre la aporta a en Dins de la mego aula de, de educación primaria, menos alumnos, porque cree que tiene mucha riqueza. Pero también, pero mira un somni Dani, siempre postindré pues una historia que esté ambientada en lo que es la nieve de Halloween. la nit d'ànimes per a nosaltres en València, però des del punt de vista tradicional dels, de los celtes, d'acord? Encara que el llibre té una imatge molt americana de la qual parlarem després, però sí que dins del llibre, tens en, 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 en la palma de la teua mà, tens eh, tota la cultura de Halloween sempre des del punt de vista celta i és una història que a més està impregnada dels valors que després també comentarem. Eh, eh, valors, comentes tu, eh, perquè sempre ja en el gran viatge de Numeratró ja varen comprovar esa vessant didàctica, no? Eh, Allá de, de que no podías dejar de banda la teobe tan de, de docente que, que eres. Eh, continues tu transmitint aquests missatges, aquestes idees, a través de l'escriptura, no? Correcte, perquè encara que el Gran Viatge de Númeratro era un llibre que estava entre dos mons, el món de la literatura i el món educatiu, este és un llibre molt més literari perquè ha jugat més en el llenguatge i, per supòs, perquè està escrit en forma de llegenda medieval. Encara, si sí, en, eh, és, un, és un gènere molt antic, que ja està en desús, encara que després, posteriorment, vam tindre que dividir-la en capítols perquè les llegendes medievals estan, estan eh, escrites eh, de forma seguida, però la vam dividir en capítols perquè el lector puga estar es sempre quedar-se en la lectura i aprofitant que estava dividida en capítols el que van fer és que vam introduir en cada capítol els números celta que a soles es conserven els deu primers números i per tant són els deu capítols que eh, en, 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 els que se dividís la meva història però tornant a lo que m'has dit per a mi és molt important que un llibre que vaig estar en mans del nostre públic infantil que jo sempre dic Dani que el millor que tenim en la nostra societat són les nostres futures generacions per tant qualsevol acció que tinguem ja siga a nivell de literatura a nivell d'internet a nivell de música qualsevol cosa sempre té que estar impregnada d'aquests valors que ens definixen com a societat i que evidentment doncs són valors d'amistat, de companyerisme que van a poder trobar dins de la, dins de lo que és la, la, la meva obra es puqui la nit d'ànimes i també el dret del fantasma a ser diferent perquè tots som diferents i m'agradaria molt que des de xicotets el respecte i, i l'empatia se vagi desenvolupant. Mm, evidentment, eh, en la diversitat de la diferència està la riquesa d'una societat, eh, ja que treballar-ho, però clar, Eh, jo no sé, a l'hora de treballar, no? de, de, de donar-li forma al contingut d'aquesta història, que és fonamental per a tindre èxit, no? de que el lector ho vegi atractiu i que diga, vull que este llibre. Eh, el tema de diferenciar per capítols, vas dir que també és una, està feta a consciència, eh, eh com has distribuït la, la història en, eh, En capítulos está complicado. O... Pues, Anemabora, en un primer principio va a escribir el libro con en forma de leyenda medieval, totes les ¿de acuerdo? Porque todas las leyendas que tenéis de fantasmas, incluso de la chica de la curva, y muchas leyendas que hoy en día están vienen de la época medieval. O se narraben las historias de forma oral. Pero, ¿qué pasa? Que una vegada ya no me va a maquetar el libre, va a entender que era mejor poder dividir la historia en capítulos, porque es un libre para primeros lectores. Ya pases del álbum Illustrat a lo que es el, el, el libre, en este caso a mes text, en cara que se combinan moltes y maches. ¿Perdán? Aprofitan que a soles es conserven els deu números celta, els primers que n'hi han, doncs pues vaig aprofitar i vas posar un capítol per, per, per número celta. I poden trobar el número celta i també la seva correspondència en la numeració romana. Ah, eh, bueno, tu curres ben currat. T'agrada treballar la història, no? Perquè tu tens la idea, eh, i jo no sé, aquesta idea, a l'hora de, de buscar els noms, eh, el, els detalls de cada història, de cada escena no? de, de la història que contes, Eh, com, com la treballes? La, la treballes en la completa intimitat, tancat en pany i clau en el teu quarto, en un espai públic? Com, com pues mira, la... te tinc que confessar a tu, Dani, a tots els nostres televidents, que el gran viatge de Numerator el vaig escriure en un puesto molt, per a mi molt especial, que era el Palmeral d'Elx, d'acord? Uh -huh, sí. Va ser el 75% del llibre escrit allí. I aquest llibre en concret el vaig escriure durant l'estiu de 2020, Eh? en la albufera de Valencia, Perlanit, porque cree que es un puesto, me agrada mucho escribir en puestos que tienen vibración, y que tienen energías muy buenas, y la naturaleza, en la albufera teníamos el mar al costado, teníamos lo que es la playa, y cree que es un puesto muy bonito, entonces me va a inspirar ahí, pero yo ya tenía muy claro que el pueblo tenía que ser Gostelvania porque Damunt Spooky es un, es un personaje que yo lo concebí con mes proyectos y voy que tenga ese fil conductor siempre de que pueden haber mes libres, y de defiende ahora mes libres de Spooky, pero siempre con la mateiza esencia que crea tal personaje, ¿verdad? Ghostelvania, Tierra de Fantasmas. que menys que dir que en un poble d'Irlanda pues es diu Gostelvanya per la llegenda de l'antic campanari que, que diu que allí viu un xicotet fantasma que va ser expulsat del regne dels homes per ser diferent i perquè no li agradava assustar i donar por a la ah. gent. Bueno, anava a preguntar-te si ese nom de Gostelvania era completament ficció. No, Gostelvania ja és meu, de sí, és, és un poble d'Irlanda, però el nom és inventat i és inventat per, per, mi de Ghost, que és fantasma en, en anglès, doncs pues Gostelvania, terra de fantasmes. Mm. Eh, jo voldria que, que, que un poc o que, que justificares eh, per la gent que no, no ho sabem, aquesta frase que, que, està, que precedeix a la història, durant l'hora de la lectura, l'ànima del lector està sotmesa a l'ànima de l'escriptor, ni més ni menys que d'Edgar Edgar Allan Poe. Correcte. aquesta frase? Correcte, pues, eh, no només es està la frase d'Edgar de Allan Poe en el llibre, sinó que també el poden trobar Edgar Allan Poe en el vídeo que vas fer de presentació, que vas caracteritzar de Halloween també, i sí. per supostíssim en la guia didàctica que se pot descarregar gratuïtament des de la meva pàgina web. Edgar Allan Poe tenia que estar, primera, perquè jo sóc un fanàtic molt gran d'ell, crec que ha sigut una persona que dins de la literatura del misteri i del terror ha sigut una persona que, que és un clàssic, que s'han escrit llibres, s'han fet pel·lícules de la seva vida, i jo volia que el lector simplement donar-los com si fos una llumeneta dins del llibre i dir qui és Edgar Allan Poe, que vagin a buscar i que s'enganxen a la lectura d'obres juvenils i sobretot infantils que n'hi ha adaptacions d'Edgar Allan Poe per a que puga ampliar la seva cultura dins de lo que és aquesta atmosfera de l'univers de Halloween. Bueno, estic fullejant el llibre mentre parles, la veritat sí. és que és molt més, eh, molt més que, que atractiu. Eh, bueno, evidentment, Eh, eh, el, eh, no vaig a fer spoiler, evidentment, eh, l, però la el, el text acaba, el, les últimes, en l'última pàgina, no podia ser d'una altra manera que un feliç nit d'ànimes. Així acaba l'obra. Però bueno, després del fit tenim la cultura de la nit d'ànimes, eh, forma part d'aquest llibre, Correcte. passa esperit, són afegits que farà atractiva a l'obra. Correcte, jo crec que són extres que s'afegissin. En un primer moment jo volia que els xiquets entengueren que eh, Halloween no soles es, no soles es celebra dins de la, de, de la, del nostre territori, sinó que per tota Espanya i per tot el món se celebra també i s'ha nit, però en un altre nom, d'acord? I després el pas esperit va ser adivinances que jo vaig crear per activar la lectura, perquè per a quan ja s'ha acabat el que és la història, que els xiquets pogueren activar un poquet la lectura, però sempre tant el pas esperit com les, les curiositats de la de Halloween en forma de còmic, perquè a mi m'agrada moltíssim el còmic i crec que ha aportat una riquesa molt bonica a lo que és el llibre. N'hi ha un poc de tot. Bueno, eh, hi ha una persona que diu que de menut li agradaven dibuixar mostres i encara li agraden, sobretot dibuixar-los per al públic infantil. Qui és? El teu company d'aventures en aquest Spooky, la nit d'ànimes, ell és eh, Juan Chaveta, que és el eh, l'il·lustrador que ha donat la imatge y una imagen una imagen espectacular es fundamental para poder agarrar la lectura claro. y para que chiques se motiven de Juan Chaveta es argentino es el primer libre que publica en España yo soy el director artisti porque le enviaba los bocetos ahí fech para mí pero posteriormente él les pasaba lo que era la técnica digital es la primera vegada que ilustra un libre para España estoy muy orgulloso porque yo soy yo soy muy fanatic de él ella hace muchos libros para Argentina tiene puro pelo que es un personaje es un fenómeno en Argentina incluso cuando va a posarse la vacuna del covid les, les enfermeras se van a hacer fotos en ella, es una pasada. Ella, ell allí es, es muy conegut Y yo mai en la vida pensaba que anava a treballar en mi, pero cuando vas a contactar en ell que va a ser un momento molt difícil de la meua vida, porque mi abuela estaba muy mal al mon pare també, ell también, y me va dir, Estic buscant algú per a decir, buscant buscando algo para publicar un libro en España. Y sin a que nos van a complementar muy bien, tiene un carácter maravilloso, es una persona sencilla, humilde, todo lo que le demanda a fet y ha hecho un trabajo espectacular, porque cuando vas por el seu art y el seu estil, dic, té que ser perfecto para un libro de Halloween y, por supuesto, para el meu llibre de Spooky, la nit d'animes. Ah. eh, Clara, acabes de decir que tú ja vas por veure... el l'estil que tenia vas dir, aquest és l'estil que vull, perquè acabes de comentar, jo sempre fa referència a allò important, el que és el, el tema que un il·lustrador capte la idea de l'escriptor per a reflectir-ho en imatge, no? en il·lustració. Però tu dius que ja tu tenies molt clar, Spooky, com volies que fora, li vas donar, diguem, les guies i ell va seguir el camí que tu ja li havies donat. Correcte, perquè una de les coses que me passa a mi com a autor i com a docent és que dins del meu cap sé perfectament el que vull i sé perfectament el que vull transmetre al lector. Per tant, és més fàcil a l'hora de treballar en un il·lustrador, però sí que per a mi és molt important, Dani, admirar a la persona que va treballar en mi, perquè ja no és per un tema econòmic, que jo he fet una inversió cultural i estic molt content, sinó eh, és per un tema de com se treballa, se forma un equip entre l'il·lustrador i entre l'escriptor i per a mi és molt important admirar el treball d'aquesta persona i sobretot pues, admirar-lo com a ésser humà. Mm. Bueno, ara desenvoluparem aquesta idea que acabes de dir tu d'inversió cultural, que jo crec que és peça clau en el teu concepte d'aquest treball literari que, que tens, però abans estem parlant d'este segon llibre teu, Spooky i la nit d'ànimes. Estem anant a poc a poc desgranant sense contar massa per a que vostès adquirisquen este llibre i disfruten en família. Però en este vídeo es presentava este llibre. Probablemente son muchas las leyendas de fantasmas que habrás escuchado, pero no todas son iguales. Así que permanece atento a la historia que vengo a contarte. Bienvenidos a Ghostelvania, tierra de fantasmas, un pequeño pueblo del norte de Europa donde se cuenta la leyenda de un pequeño fantasma llamado Spooky que vive en el campanario de la vieja iglesia y que una vez salvó la festividad más terrorífica del año, la noche de Halloween. Y probablemente esa antigua historia era bastante real. Únete a Spooky, a su pequeña araña Brigitte y a su tío Mortis en el viaje al reino de las sombras para solucionar un pequeño problema con el rey que gobierna aquel lugar y que este año ha decidido dejar sin calabazas a todos los habitantes de Gostelvania, en el reino de los vivos. Conoce cómo un pequeño fantasma regresa al lugar de donde un día fue desterrado y es capaz de salvar una noche tan especial como la del 31 de octubre, para que todos los niños y niñas de Gostelvania puedan celebrar Halloween al grito de truco o trato. Descubre esta historia única en la literatura infantil llena de valores como el de la amistad o el valor de ser diferente, a través de preciosas ilustraciones ambientadas en la cultura de Halloween. Una original y fantasmagórica obra de literatura infantil con la que viajarás a un reino solamente iluminado por la luz de la luna y habitado por todo tipo de personajes del universo Halloween como brujas, zombies o vampiros. Publicada y editada en castellano y valenciano por la editorial Sargantana. Spooky y la noche de Halloween ya está disponible en librerías, centros comerciales y plataformas online como Amazon o la casa del libro. Llévate esta historia a casa para siempre y convierte todas tus noches en momentos terroríficamente llenos de amistad. Bueno ahí estaba, ese el video book. hi ha que treballar molt bé allò del merchandising i la imatge, no? És important eh, perquè tu també estàs molt present en les xarxes socials, és fonamental, no?, avui en dia. És fonamental, ja no sols estar en les xarxes socials, eh, Dani, sinó també és fonamental el fer un projecte que tinga presència en el que són eh, els mitjans de comunicació audiovisuals, perquè la literatura moltes vegades eh, té una carència de fer un book trailer, de fer un vídeo de presentació, de poder compartir des del, des del sofà de ta casa el, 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 el vídeo que se fa i que puga arribar a qualsevol part del món. Jo crec que és molt important i que que els projectes literaris avui en dia tenen que estar dotats d'un material audiovisual perquè la societat i els temps en els que estem ho requereixen. estem en una era digital i és molt important que els projectes estiguen envoltant d'això. Ah, eh, clar, i per, per animar encara més al convoi al voltant d'aquest llibre, el Club de Xicotes Dracs. Claro, el Club, el, el, Club de Xicotes Dracs que també està en el, en el Gran Viatge de Numeratro i és sí. simplement una manera de que els lectors interactuen en mi. Me poden enviar un dibuix, me poden enviar una redacció a l'autor, al propi autor, i jo sempre publicar-lo amb, amb consentiment sentiment del, dels seus progenitors, publicar una la meva pàgina web i crear una comunitat que, que quan una persona entra en la meva pàgina web ves, puga veure que els llibres eh, s'estan llegint i que els xiquets, sobretot, l'estan treballant, perquè la lectura no té sí. que ser a soles passiva, sinó que també té que ser una lectura activa. és. Eh, en aquestes aules, tu comentaves, tu eres docent i saps molt bé el que és traure profit d'un llibre com puga ser este, Spook i la nit d'ànimes, anem a recordar l'editorial Sargantana, traure aquest eh, profit y trabajarlo desde la versión didáctica en las, en las aulas. Correcto, y es muy importante para mí, Dani, como mestre de la Escuela Pública, poder apropar a mis alumnos, que moltes muchas veces no tienen recursos, las nuevas metodologías educativas que hoy en día están, están resonan fuerte en, en lo que es Europa, sí. y también... eh, projectes d'aquest tipus que no a sols hem llegit el llibre en classe, sinó que hem fet una guia didàctica que està disponible en la meva pàgina web, en activitats que se treballen les competències clau, les intel·ligències múltiples, que els mestres que ens estiguen veient o estaran, o estarà, li, li, sonarà familiar. I per a mi és molt important sempre la lectura activa i dinamitzar el que són els processos lectors de xiquets. A, eh, es a tu a web, eh, és davidsalvadorsaez.es, eh, amb aquest nom, David Salvador Saez, el podem trobar en altres xarxes socials, Correcte. eh, en Twitter, per exemple, David Alzira, oh. Es el, el teu perfil eh, qué te que de librería soriano? Pues hay que dir vos que eso sigut un somni muy gran, muy gran porque van por van, van el libre eh, la, la propietaria de la librería le li va, va a agradar moltíssim, va a parar en la mega editorial y me van a dedicar un, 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 el, un dels dos escaparates, San ser va a ser para mí, en la librería soriano, una librería de, refer de referencia en Valencia, todo el escaparate era de Spooky y es un somni yo me en la vida, me voy a esperar y siempre estaré muy agradecido, tanto a la librería soriano como a la meva editorial, per hacer lo posible. Y, y para mi satisfacción cara, eh, recomendarte en el club Quirico. cosa Dani, que és que saps què passa? Que per a mi com a autor jo no faig això per diners, però sí que eh, culturalment i artísticament que un llibre meu estiga en un club on molts dels autors que apareixen són tots, tots de fora d'Espanya de, per a mi és molt important i que se reconega el treball que perquè per a recomanar-te el Club Quirico tenen que haver llegit el llibre primer i tenen que haver vist que és un producte de qualitat per a estar ahí. Quirico és el club, és el club infantil de CEGA, l'Associació de Llibreries d'Espanya, per tant per a mi és un honor i sempre estaré agraït a la llibreria de la Costera de Sàtiva, que va ser una, una de, les, responsables per a poder estar allí eh, recomanat i que vas fer una dinamització lectora allí per a Halloween xulíssima, a la llibreria de la Costeresina, ah, gràcies. Bueno, eh, eh, David, això no ha fet més que començar, perquè només des del 13 d'octubre passat, que està en el, en el mercat literari, esta aventura teua de Spook i la nit d'ànimes, eh, però ta, si ja comences en ese bon peu, pues imaginem les satisfaccions que va donar-te, no?, este, este llibre. Me va donar moltes satisfaccions i sobretot perquè vaig estar treballant en ell en un moment molt, molt difícil de la meva vida, molt, molt fosc, d'acord, i sempre tenia l'esperança, la llumeneta, d'algun dia tindre este llibre en, la, de, de, en les mans, que el pogueren tindre molts lectors i si me dices, eh, Dani, vindre a Afora a presentar-lo perquè per a mi és un plaer i tindre el llibre ja després de tant de tan que he passat en la meva vida, doncs pues és, és molt bonic, així na, que gràcies ah. i espero que agrade molt als, als, lectors. Bueno, i per acabar, aquest de que digues abans, eh, que m'ha agradat, allò de que el que estàs fent és una inversió, inversió cultural, cultural. Clar que sí, és com un patrimoni eh, humà que se, que se dona a la, a la humanitat i em dona igual els diners que me puga gastar, tant en la il·lustració com en altres aspectes, com fer un vídeo de presentació en el que vas caracteritzar sí. de Halloween. Crec que lo important és la cultura, crec que lo important és es que ompliga la vida de molts xiquets, com va omplir la meva vida, eh, la literatura infantil quan era xicotet i tot el que sigui inversió que quede ahí, per a mi és benvinguda. Bueno, tot és tancar el cercle com a escriptor, com a docent, així és que el teu alumnat de ben segur que està ben satisfet. Ja ho deuen experimentar amb el gran viatge de Numeratró, no oblidem, en NMPQ, l'editorial... NPQ, NPQ Editores, però ara hi serà en el sello educatiu de Sargantana, ara per a principis d'any, les noves versions, tant en valencià com en castellà, l'Odissea de Numeratró i el gran viatge de Numeratró en l'editorial Brief, que estic molt content i que de veritat que és un altre somni per a mi. Pues ahí ens que Aquesta este va a ser la primera parada literària en David Salvador y ara tenim esta segona parada de moment, l'última, perquè de bé segur que el camí literari és més llarg que espuki i la nit d'Arimes en editorial Sargantana. David, gràcies. Bueno, en per este treball, a disfrutar ho i gràcies per compartir amb nosaltres. Gràcies a vosaltres i vos desitge un bon any a toch. Así es, a passarlo bé, gràcies. Bueno, posem ja el punt final des d'ací, des de l'hotel de Reatge Bairena en espada de la platja de Gandia, amb Spooky i la nit d'ànimes. Passar por? No. Passar-ho bé, amb una bona lectura, com és aquesta. Gràcies, fins al pròxim programa.